Quan t'has pres un cafè en una tassa artesanal, t'has preguntat mai com està feta? Com se li dona la forma que té? Com esdevé tan resistent? Per què no n'hi ha cap altra que siga exactament igual? Està justificada la diferència de preu respecte a una tassa que s'ha fabricat de manera industrial? En el vídeo d'avui coneixerem un ofici artesanal que malauradament s'està perdent, el del terrisser, també conegut com a terrissaire o canterer. I per fer-ho parlarem amb Josep Papaseit, mestre artesà terrisser de sisena generació que manté viu l'ofici familiar al seu taller de Miravet, un poble a la vora de l'Ebre que, per cert, té una llarga tradició terrissera. Hem quedat amb ell a la mostra d'Arts i Oficis d'Ascó, on exposa algunes peces, fa demostracions i ofereix tallers de torn per als més menuts. Si vols saber com es creen aquestes peces úniques, veure el procés pas a pas amb un mestre artesà i conèixer la situació de l'ofici, queda't amb mi. Com vas començar en el món de la terrissa i quants anys fa que t'hi dediques? Jo vaig començar, jo soc d'una família que ve de tradició de terrissers, no? Jo, que en tinguem constància escrita, soc la sisena generació de la meva família que fem això i vaig començar gairebé, la mare guarda peces meues, que si mires la data, teòricament jo tenia 2 o 3 anys, no? O sigui, que vaig començar jugant, no? Jo gairebé no tinc constància d'haver pres l'ofici. Molts cops quan he d'ensenyar o he d'explicar com se fa, doncs has de pensar una mica realment què fas amb les mans, perquè gairebé és una cosa intuïtiva, no? I treballo des de, doncs, deu fer ben bé 50 anys, professionalment no tants, uns 40, però que treballo ben bé 50 anys, no? Déu-n'hi-do, i 6 generacions. Sí, segurament més enrere i tot, perquè jo soc de Miravet, a Miravet hi ha molta tradició del món de la ceràmica. A Miravet la ceràmica comença amb els ibers, però té molta influència del món àrab, i si tens en compte que el nostre cognom, Papaseit, és d'origen àrab, no? Segurament que ens remuntaríem més enrere, però no hem pogut trobar constància escrita que fos així, no? Que fossin més generacions atrás, no? I abans això encara anava més marcat. Avui dia sí que és veritat que ajuda a ser d'una família de terrissers, no? Perquè tens l'estructura muntada, aprens a casa, ho tens més fàcil, no? Però abans gairebé si naixies a casa d'un terrisser que va bé sent terrisser, o sigui que és molt fàcil que ens poguéssim remuntar més anys enrere, no? I què et fa sentir més orgullós del que fas? Jo penso que fer coses amb les mans, fer coses artesanes sempre és interessant, no? I potser avui en dia el que ha canviat molt l'ofici, no? El pare, el iaio de casa va treballar sempre fent peces tradicionals, peces utilitàries. El pare és el que va veure la gran transformació de que es va acabar aquell món de la peça utilitària i va començar a sorgir les peces per decoració, per jardineria, i va anar canviant. Jo he viscut un moment on tot això ja també ha desaparegut, hi ha molta influència de peces que venen de fora, ens costa molt vendre les peces, i potser el que és més gratificant del que fem ara és que treballem molt per encàrrec. Encàrrec directe, fem peces ja molt personalitzades, peces molt... no una cosa estandarditzada, sinó que ja fas cosa molt per algú concret, no? I això sempre és gratificant, no? I també avui en dia fem molts tallers, ens movem molt amb, per exemple, com aquí a la fira, que farem taller per petits, per deixar-los posar les mans, no? Però a casa cada cop més tenim demanda de gent que vol aprendre a tornejar, o de gent que vol només tenir l'experiència, posar les mans un dia, no? I això també és molt gratificant, veure com la gent s'interessa pel que fas, veure com la gent a base de posar les mans se'n dona compte de la dificultat que té un ofici artesà, que tu, ja no la dificultat de fer la peça, sinó la dificultat d'aprendre a fer la peça, no? Tot aquest bagatge que porta d'aprenentatge, que hi ha detrás, totes aquestes hores perdudes fins que tu domines el fang, no? Tot això sí que és realment gratificant, no? I com és el procés de creació d'una peça de terrissa? Podries anomenar... Sí, si ens movem una mica en la tradició de Miravet, no? Primer les peces comencen com jo estic fent ara, el tor, no? Este tor és un tor petit, un tor que portem per fer tallers, el tor de casa és bastant més gran, el tor de casa és... Avui en dia són mecanitzats, però són d'estructura com els antics tors de peu, no? I totes les peces comencen al tor. Fem la base al tor,
Després, un cop s'hi han de portar nanses o han de portar brocs, per exemple, si volguéssim fer pitxells, no? Quan està una mica més sec hi posaríem les nanses, hi posaríem els brocs o qualsevol complement que hagi de portar. Quan ja està gairebé sec, després li fiquem la decoració, que la decoració tradicional a Miravet se fa a partir de donar-li un bany d'argiles tenyides, no? Del que es coneix a Miravet com a llapis, no? Miravet, clar, has de pensar que Miravet és un lloc on n'hi ha hagut molta de terrissa, no? Fins al 1940 hi havia ben bé 30 tallers a Miravet, no? I això és perquè tenim les matèries primeres a la vora, és a dir, aquestes argiles que et parlo per decorar i tot això, no són argiles que comprem, són argiles que trobem al territori, són argiles que les pots anar a buscar, no? I antigament, per exemple, el que és l'esmalt, els àrabs van introduir l'esmalt, i el que és l'esmalt se feia a partir d'una arena rica en quars, perquè l'esmalt sempre es fa a partir del quars, no? Però a Miravet s'utilitzava com a fonent la galena, un mineral que es treia de les mines del Priorat, del Lloar o de Bellmunt de Siurana, no? I en aquesta barreja se feia l'esmalt, que s'hi posa just abans de posar les peces al forn, i durant la cuita, cuites de forns de llenya que antigament duraven entre 36 i 48 hores, no? Durant aquestes hores l'esmalt va fonent, quan arriba a 1.000 graus de temperatura es torna líquid i després amb el procés de refredament cristal·litza i és el que li dona el brillo característic de la ceràmica de Miravet, no? Este seria així una mica per damunt, podríem dir, no? Tot el procés de com se fan les peces a Miravet. Mira, va, t'ensenyaré el procés del tor, no? Mira, nosaltres els terrissers el que fem és, a partir d'un bloc de fang que hem pastat prèviament en les mans, un pilot de fang, el que hem de fer primer de tot, mullant-nos bé les mans, perquè les mans han de lliscar bé damunt del fang, és central, no? Nosaltres centrem bé el bloc de fang, és bàsic que estigui sempre ben centrat, perquè nosaltres ara aquí farem un forat per fer el créixer, no? Si estàs una mica descentrat, doncs ara es mou una mica, no? Si jo intento fer el forat ara, veus, el puc fer, però em queda totalment asimètric. Un costat em queda molt prim, l'altre molt gruixut, i això farà que quan jo aixequi la peça es desequilibri. És a dir, la base del tor sempre és que estigui ben centrat, no? Un cop lo tenim centrat amb els dits, fem un forat, crearem una mena de tub o cilindre, no? I aquest tub o cilindre és la base de qualsevol peça feta al tor, no? Sempre, igual com us he dit abans, ben centrat. Si es mou una mica, no ens serveix. Sempre l'hem de centrar bé, fent pressió en les mans, no? I a partir d'aquí podem crear qualsevol peça. Si volem fer un bol, anirem estirant amb les mans cap a fora, donant-li forma de bol, no? Si volem fer una peça més aviat alta, com una gerreta, no? Com un saboner, una de les peces tradicionals de Miravet, l'aixecarem cap amunt, no? I la base del treball sempre és posar una mà per dintre i una mà per fora. I en realitat jo l'únic que faig és pressionar un dit sobre l'altre, no? Jo pressiono un dit sobre l'altre i aquesta pressió, tal com jo vaig pujant els dits cap amunt, fa que la peça vagi creixent, fa que les parets de la peça cada cop siguin més primes i ens permet que creixi. I segons com jo poso els dits, li dono forma. Nosaltres normalment treballem o en les mans o després treballem en canyes. La canya és un element gairebé universal. A tot arreu que hi ha ceràmica se treballa en canyes, no? Perquè bàsicament també la canya és un element molt lligat a l'argila. L'argila sol trobar les rieres, no? I la canya també està a les rieres. La canya té una superfície exterior molt llisa i et permet que llisqui molt bé damunt del fang i, si us fixeu, permet que l'exterior de la peça quedi polida, quedi llisa, no? Després us ensenyaré l'interior i veureu la diferència, no? Nosaltres anem estirant el fang, mullant sempre, si us fixeu, jo estic mullant sempre la superfície de la peça perquè les mans m'han de lliscar bé per damunt i arriba un moment que ja més o menys tens el gruix necessari. Això és una cosa que només aprens amb els anys, no? És una cosa de tacte. De fet, el treball al tor és un treball de sensacions, té poca teoria, no? Per molt que puguem ensenyar una mica què has de fer, realment l'únic que té és pràctica, practicar molt i trencar moltes peces, no? Veieu, ara ja més o menys estiria el gruix necessari i ja la tindríem acabada, no? Si us fixeu exteriorment, la canya ens permet això, que la peça quedi llisa, que no l'haguem de polir, no? I ara us ensenyaré l'interior i veureu la diferència, no? I el que nosaltres intentem és fer això, no? Veieu? Tallem perquè veieu això. Intentem que les parets siguin el més primes possibles, que quedi ben prim, a poder ser d'un gruix constant. Us fixeu que més o menys el gruix és constant, perquè així evitem
O sigui, la forma que fem nosaltres aquí quan encongirà serà exactament la mateixa i això evita que deformi. I la canya, per exemple, jo t'he explicat que treballàvem amb canyes. Treballem amb canyes perquè, si et fixes, l'interior està ple de ratlles, no? És el dit que deixa l'empremta a l'interior, en canvi l'exterior en la canya sempre ens queda polit, no? I aquest seria el procés. I què té la terrissa feta a mà que no tindrà mai una feta en sèrie? A veure, la feta a mà sempre té un aire diferent. Vull dir, la feta en sèrie, veus una peça i ja les has vist totes, per entendre'ns, no? Són totes absolutament iguals, no? Les peces fetes a mà, encara que tu facis una sèrie, encara que tu facis una vaixella, un joc de cafè, cada tassa, cada plat tindrà el seu toc diferent, no? Per molt que vulguis, mai podràs uniformar les peces, no? I a més, nosaltres, ja et deia abans que treballem molt la peça personalitzada, és a dir, molts cops fem una sola peça única, no? Que això dintre del món de la peça seriada doncs no trobaràs ningú que et faci una peça, ningú farà un motllo per fer una peça sola, no? O sigui, aquest aire de cosa diferent, de cosa única, no? És el que li dona la gràcia. I el puguem permetre això, el puguem permetre que tu vinguis al taller i em diguis bueno, vull aquesta forma, amb aquell color i en aquestes dimensions. Això només t'ho pot fer un artesà, no? I jo penso que sempre dona més vida. No sé, a veure, hi ha de tot, no? I la ceràmica funcional, la ceràmica, les vaixelles, un dia doncs la gent, evidentment, la gran avantatge que té la indústria sobre nosaltres, l'única diferència, el fet diferencial, és el cost, és el preu. Vull dir, nosaltres no podem jugar en els costos de la indústria, però sí que li podem donar un aire, una cosa diferent a cada peça, que la indústria no ho farà mai, no? Aquesta ànima que tenen les peces, penso que és el que diferencia una cosa de l'altra, no? I quina és la petició més estranya que t'han fet mai o més curiosa? Bueno, això són coses que te passen coses molt... No sé, quan treballes així i la gent coneix que tu fas aquestes coses i que fas peça única, doncs t'arriben propostes des de murals molt grans fins a peces que... A vegades, jo sempre penso que la gent que ens agrada, aquestes peces que són estranyes, si li vols dir, que et treuen una mica de la normalitat, del teu lloc de confort, no? Són reptes, no? Els acabes acceptant perquè són reptes, no? I et compliquen molt la vida, perquè a vegades n'hi ha alguns que et compliquen molt la vida, que quan estàs a mig procés penses, ostres, i jo perquè m'he complicat la vida en dir-li a aquest bon home que sí que li faré, no? No sé, clar, en ceràmica hi ha coses que són complicades, que ens treuen una mica del que podem dominar. En ceràmica, els extrems és el més complicat que hi ha. Igual una peça supergran com una peça superpetita és una mica el que més te complica, però a mi m'han vingut propostes de fer, jo què sé, retrats, de fer escultures, de fer peces que normalment són petites a grans dimensions, no sé, moltes peces estranyes, fer dracs, fer... És que no te'n sabria dir una sola, perquè te n'arriben moltes, no? És que a vegades tenim la idea, no?, que un canterer només fa peces d'aquest estil que veiem ara, no? Però no. Nosaltres juguem en... Tu, a vegades, si vinguessis a casa, aquí porto una petita mostra i gairebé tot el que porto ja s'intuïx que està fet al torn, no? Però si tu vinguessis a casa veuries peces... T'estic dient un drac, no? Fem un càntic que té una forma d'un drac i quan tu el veus, la peça és totalment asimètrica. A una peça asimètrica penses no pot sortir del torn, però nosaltres utilitzem el torn com a vehicle per a fer diferents elements, per a després anar-los muntant i crear una peça definitiva. És a dir, sí que és veritat que si tu penses amb el terrisser, amb el que utilitza el torn, penses que totes les peces seran rodones, no? Però no té per què, vull dir, nosaltres utilitzem això, però després ho podem deformar manualment, podem fer moltes coses, no té per què tot ser absolutament així rodó, per entendre-nos, no? I per acabar, per què penses que és important mantenir vius oficis artesans com este i com altres que trobem aquí a la fira? Jo penso que és molt important mantenir tot el que és tradicional i artesà viu, perquè mentre hi haurà mestres artesans que podran ensenyar el que es feia,
tot tindrà una continuïtat, serà lineal, no? Estem en un país on molts cops ens agrada molt recuperar coses, però no ens agrada ajudar que no es perdin les coses, no? I això és una llàstima, perquè quan tu recuperes alguna cosa, no ho podràs recuperar en aquella gent. A Miravet, per exemple, jo t'he dit que era la 6a generació. Normalment l'ofici passava de pares a fills, perquè l'aprenentatge, quan estic parlant quan se feien gerres molt grans i tot això, l'aprenentatge era llarg, suposava 2 o 3 anys d'aprenentatge, no? Clar, tot això vol dir que aquesta transmissió gairebé era familiar, i si no familiar, doncs a familiars molt directes o amics molt directes, perquè era una despesa de temps molt gran ensenyant a algú. Però tu sempre aprenies d'un mestre artesà, no? Clar, ara nosaltres ens trobem molt, per exemple, que al taller ens arriba molta gent que venen d'escoles, que han après a escoles, no? El que t'ensenyen en una escola, per una banda, pot ser molt interessant en ceràmica, per tota la vessant de la química dels esmalts, tota la vessant més de disseny de peces, tot això és interessant, però l'ofici, aprendre a treballar, on millor ho aprendràs és en un taller. Jo penso que mai acabaràs aprenent en una escola. Tu quan surts d'una escola estàs perdut, no saps realment què fer. Tots acaben venint o a casa nostra o a altres escoles on tu no aprens a fer les peces, sinó el ritme, com fer les peces, com guanyar-te la vida, en definitiva, a partir d'això, no? Si aquesta transmissió la podem seguir fent així, si no perdem este fil conductor, que el mestre artesà ensenyi a l'aprenent, la tradició seguirà, no? Si un moment això s'estronca i desapareix el mestre artesà, ja tindrem una tercera persona que ensenyarà. Mai arribarem a aquell nivell, sempre costarà. Per això penso jo que és interessant no perdre. Aquesta gent gran, abans la gent gran era molt més important. A Miravet, per exemple, quan s'acabava de coure un forn, la gent gran, tots els vells de tots els altres tallers, anaven i donaven la seva opinió sobre com estava aquella cuita, si calia fer més, menys. Tota aquesta transmissió, este bagatge que té la gent gran, és una llàstima perdre'l. Hi havia col·laboració també. Sí. Encara que no fossin les teues peces, tu col·laboraves amb els altres i els altres donaven el seu parer de si allò estava bé o estava malament. Clar, ara hem passat una mica a que la gent gran a vegades ens fa una mica de nosa, no? I és una llàstima que es perdi tot este bagatge d'ofici que tenen aquesta gent, no? I per això penso que és important que no es perdin aquests oficis i este seguit de mestre artesà aprenent, no? Que és el que s'havia fet sempre. En el teu cas, a la teva família continua la tradició? Segurament no. Jo tinc 2 filles i no et vull dir que a nivell hobby o a nivell fer coses, perquè fan coses a casa, ho facin. A nivell professional penso que no, sincerament penso que no. I han passat aprenents, però és molt complicat avui en dia viure de la ceràmica com de qualsevol altre ofici artesà. Vull dir, la majoria de la gent que viu de la ceràmica avui en dia combina fer feina en donar classes o en segones feines, no? I damunt, nosaltres tenim l'avantatge, clar, jo m'he trobat una estructura muntada, jo em vaig trobar un taller que ja funcionava, jo he anat canviant coses, com el pare ho va fer amb el seu pare, hem anat canviant, hem anat innovant, hem anat ficant coses noves, però la base la tenies. Avui en dia plantejar tu muntar un taller és impensable, és molt complicat, no? Per això, lo interessant és este seguit. Però, clar, si damunt hi ha tallers com el meu, que no tenim relleu generacional, doncs cada cop ne queden menys. A Miravet, el 1940-1950, hi havia estos 40 tallers, 35, 40 tallers, no? En molt pocs anys van passar a 10, 12, ara estem sobre 6. En la següent generació segurament ne desapareixeran 2 o 3. Cada cop anem a menys, no? És una llàstima que es perdi tot això, no? Molt interessant, i el que dius de la gent gran és veritat, que no aprofitem els coneixements. Mira, hi ha altres cultures, com les cultures orientals, on la gent gran són gent venerada. Els mestres artesans, encara que com aquell que diu no es puguin moure, els porten allí, els hi ensenyen i miren i sempre estan mirant. I sempre et donaran consells, no? El pare va morir ara fa un any, no? Però els últims anys de la seva vida estava assegut en una cadira al taller, no? I només tindre-la allí i poder-li demanar per ell, dir-li, ei, pare, què et sembla? Faig això, com ho veus? Allò te reconforta, et dona... I sempre el que et diuen sempre té un per què, sempre té un per què. I són molt savis. És una llàstima. Ara la gent sembla que
estem en un moment on sembla que si tu no tens un títol d'algo no saps fer res, no? I nosaltres ens trobem en el cas de que, per exemple, els nois d'aquí, que són de la Bisbal, ells també treballen en una escola. A la Bisbal hi ha una escola on gairebé tots els estius viuen de la gent que surt de les escoles normatives i que va allà realment a aprendre a tornejar, a aprendre l'ofici, perquè allí no pots. Jo vaig estudiar en una escola d'arts, no? Però quan vaig arribar a l'escola d'arts, jo ja l'ofici el tenia, el tornejar el tenia. A mi em van ensenyar moltes coses, penso que és molt interessant complementar una cosa amb l'altra, però l'ofici ja el tenia. I jo vaig tindre un professor que ell sempre em deia, jo vaig aprendre més escombrant el taller del Llorenç Artigues, ell va estudiar amb el Llorenç Artigues, segurament el millor ceramista que hi ha hagut mai a Catalunya, jo vaig aprendre més escombrant el seu taller que estudiant 5 anys a l'escola. I és això, vull dir, tu a vegades si estàs en un taller tens ganes d'aprendre, només mirant aprens molt, no? I això és una mica el que es perd. Avui en dia sembla que si no tinguis un paper que et diu que has fet allò, no existixes, no? I no és així, no és així. Molt interessant, moltes gràcies. A vosaltres. La veritat és que ha sigut un goig escoltar-lo i veure'l treballar al torn. Segur que viure l'experiència al seu taller de Miravet, a l'Arrabal dels Canterers, no té preu. Del que ens ha explicat Josep, em quedo amb 3 idees que m'han agradat molt i que compartixo amb ell. La primera, que les coses fetes a mà tenen un valor i l'hem de saber apreciar. La segona, que cal escoltar la gent gran, que és molt sàvia. I la tercera, que fent s'aprèn, una màxima que he tingut sempre. Espero que tu hagis tret els teus propis aprenentatges d'esta entrevista i si vols veure altres vídeos com este sobre tradicions, oficis, història i paisatges de les Terres de l'Ebre, subscriu-te al canal i no et perdes d'esta sèrie.